Cuca. Cuca. Hola. Hola, bonica. Hola. Hola. Hola, guapi. Hola, preciosa. Hola. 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 Espera, espera. Vinga. Ui, què hi ha, Cuca, per tu avui? Oh, Cuca, vine, vine. Vine, vine. Mira què tenim per la Cuca tan bo. Oh, oh. Oh, que bo això que li ha comprat el Pere per la Cuca, eh? Sí, eh? Aviam. Aviam, aparta, Cuquis. Seu, seu, Cuca, seu. Això, espera aquí, eh? Deixem això aquí. No, un moment, quan jo et digui, seu, seu. T'esperes aquí a que jo et digui que pots menjar, eh? Vinga, ara. Oh, que bo, això que menja la Cuca, com li agrada, eh? No, no li ensenyarem. Oh, que bo, eh? Molt bé, Cuca. Oh, Titi. Aquesta és la gàbia Que guapa la Cuca. de gossos que hem habilitat Contenta. Eh? a Can Sol. Però és que si veiessis la seva cara, la contenta que està, Vale, Cuca. tota somriu, eh? Tu ara ja quieta aquí, eh? A la teva caseta. Ara aquí, sí. Vale? Sí. Vale? Amb el teu menjadet, el teu llitet. Molt bé.